Vicent Rosselló, per favor, endavant. Soc Vicent Rosselló del Partit Socialista i el dia que vaig sentir que tancaven Canal 9 no m'ho creia, com ho he dit abans, i serà algun atac de carajillo i copa, però quan ho van dir en públic, així en roda de premsa, en el saló aquell tan majestuós, dic, doncs serà veritat. I després quan vau començar a negociar els treballadors amb nou conveni, una cosa així, dic, a veure si hi ha alguna solució, perquè no em podia creure que tancaren una televisió pública en valencià. Al final va passar i ha passat el que ells han volgut fer durant molts anys, que és donar-li una miqueta de verí cada dia a la televisió, primer a la manipulació de la línia editorial, després en programes de més baixa qualitat, alguns de molt bona qualitat, que jo també veia, encara que el PP ara ens diga que nosaltres no sé què diem ara, que no veiem mai Canal 9, i ells que saben el que jo veig en casa i el que faig a casa. Han anat donant-li verí fins que l'han morta, i l'han morta per a privatitzar-la, i la vendran a un soplagaites d'aixòs amics d'ells, i ja està. El compromís que ha adquirit el meu partit i altres partits que estem a l'oposició amb l'Escola Valenciana és de reobrir-la i farem la força màxima des de la humilitat que tenim així en l'agrupació de nules per a que així no siga. De quina manera s'obrirà? No ho sabem perquè tampoc sabem quina situació estarà quan siguin les eleccions, però farem la força per a que s'obliga i que els estudiants de periodisme, els cantants en valencià, els actors i actrius valencianes tinguin un futur. Perquè ara avui en dia no hi ha futur per a ningú. Els que estudien magisteri tampoc tenen futur perquè no estan agarrant més, estan rebaixant plantilles de l'ensenyament. Els que estan estudiant per a ser professors de secundària el mateix. Els que estudien medicina o infermeria el mateix, perquè cada vegada hi ha menys personal. Però en un canvi polític que s'ha de fer, ahir n'hi haurà futur per a tots. I aquest canvi polític el que no ha de passar és que la gent, com ha dit Jordi, que la gent s'oblide de ara passa Nadal, 4 villancicos, 4 torrons, i ja ens hem oblidat de Canal 9, que era allò, Canal 9 que era allò, perquè la gent és de Xina. Que no s'oblide ningú i que hi hagi un canvi polític i que siga realitat que n'hi hagi futur per a tots. Gràcies. Endavant.